La coalició de la CUP i Esquerra a l'Ajuntament de Berga durà dijous a votació els pressupostos per aquest 2024, un cop s'han assegurat els suports suficients per la seva aprovació. Junts, el principal grup de l'oposició, ha anunciat a través d'un comunicat de premsa el seu suport als números del govern. Segons Junts, tant la CUP com Esquerra han acceptat les 10 propostes que van presentar per incloure-les en els pressupostos. S'agrupen en diferents àrees d'inversió. Junts proposa invertir en esports 20.000 euros en la pista de tennis i presentar el projecte del camp de futbol 7 al Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat. En educació, la inversió que vol Junts és de 150.000 euros, 30.000 per l'Escola de la Vall d'An i 120.000 per les reformes de l'Escola de Santa Eulàlia. Per promoció econòmica, Junts vol que s'inverteixin 60.000 euros, 25.000 en el polígon de la Vall d'An i 35.000 durant 4 anys en subvencions a l'àrea de promoció econòmica urbana en cas que aquesta finalment pugui tirar endavant. Junts també vol que l'Ajuntament destini 45.000 euros a millores a la via urbana, 20.000 per netejar pintades i carrers i 25.000 per enjardinament i reparacions de parcs infantils. El projecte estrella de les peticions de Junts és la portada d'aigua al Santuari de Caral, una inversió de 133.173 euros segons la formació. L'últim apartat que ha rebut el vistiplau del govern és la inversió de 13.000 euros en l'atenció a les persones, 7.000 per finançar projectes de drets socials i 6.000 en fomentar polítiques d'ocupació. En total, una inversió de 421.171 euros que, segons Junts, respon a tres conceptes parafrasejant les famoses 3 R del tractament de residus. Reciclar la política econòmica per gastar menys i millor, reduir el dèficit de ciutat i fer un millor manteniment i reutilitzar projectes no executats l'any 2023.